En aquesta obra hi ha un sense sostre, n'hi ha un que té sostre però que no treballa i n'hi ha un que treballa, que viu a fora. Amb la qual cosa és un panorama de moltes coses de la situació actual. Però esclar, el Pinter té una cosa molt atractiva, que és que si l'ataques, si el pretens atacar des d'un realisme estricte, des d'una veritat naturalista, t'estimbes, perquè el text no està escrit per ser dit així. Els personatges que veureu a escena tenen l'aparença de reals i tenen l'aparença de carn i ossos, no us penseu. Però nosaltres els personatges els hem hagut d'anar a trobar al final d'un llarg procés perquè pugui produir-se aquest realisme especial del Pinter, que és un realisme en aquest cas que està entre els... Són una mena de clowns britànics que estan com jugant a fer un thriller, sense deixar ni un moment de parlar de coses de la condició humana més àmplia, de la condició humana amb una situació d'aquest tipus de no feina, de no sostre. Per tant, ens està parlant de la condició humana i de la mesquinesa que provoca la misèria en una situació així, però des d'aquest sentit de l'humor tan particular del Pinter, que en aquesta obra hi és molt. Nosaltres hem rigut molt durant els assajos, perquè a més és un sentit de l'humor que no és evident en la primera lectura. Sí, la llegeixes, et fa gràcia, però és quan vas gratant la partitura, que va apareixent amb tot el seu esplendor, tota la mala llet i tot el sentit de l'humor barrejat. És un Pinter sorprenent, segurament, primer perquè aquí no és gaire conegut, aquesta peça, llavors perquè t'enganxa des del començament, t'enganxa i rius molt, però penses, hosti, quina mala llet que té el paio, com pot ser que estigui rient d'això també a la vegada.